Del grup Mix, Candidatura d'Unitat Popular, té la paraula el diputat David Fernández. Endavant. Gràcies, president, i gràcies també a la Isabel i al Miquel i al Ramon per la compareixença. I disculpa el retard, estàvem precisament en una reunió sobre pobresa i persones sense llar, i molt breument, perquè s'han dit moltes coses, en primera instància compartir amb tota la complicitat moltes de les paraules, afirmacions i reflexions que heu fet al voltant de la crisi i d'una màxima que a nosaltres sempre ens desespera, que és que al final sembla que mai ningú té la culpa de res, i no hi ha responsables, i sembla que la crisi hagi sigut com un vendaval temporal i no fruit de decisions polítiques i econòmiques clares amb responsables determinats. I aquesta mania de fer pilotes fora, de dir que era el d'abans, que era el de després, i que mai ningú sap res de tot el que ens passa. L'altre sobre el paper mullat també de moltes lleis que encara avui haurien d'estar vigents. L'altre, òbviament, el retaule que heu descrit de retallades, de repagaments, de contrarreformes que han retallat drets i que, sobretot, menys drets implica també menys ciutadania. Amb una constatació que és per competència o per incompetència, però és que som on som per pura voluntat política dels que ens han governat de sotmetre's als dictats dels mercats financers. Més encara quan no és una pregunta que és la primera pregunta que us volíem traslladar, si penseu que hem après res de la crisi o si els governs han après res de la crisi, sobretot quan estem en un nou cicle de bombolla financera i de les especulacions que vindran. Hi ha alertat la premsa econòmica que a l'estat espanyol també els països catalans estan amenaçats per més de 100 fons voltors que han fixat les seves urpes en el patrimoni públic, també en el sistema de pensions, també en el mercat de futurs, també en el deute públic, com prou coneixem. I l'altre perquè avui, atès que es parlava molt d'economia, és obvi que per nosaltres el problema i la solució és l'economia, una altra economia, però barrejar maldestrament innovació social, implicació comunitària, cooperació comuna, mutualisme social, que aquest país l'ha definit al llarg dels segles, amb el liberalisme econòmic més salvatge, doncs és fer trampa obertament. Confiar al mercat lliure, al futur de les pensions, és confiar les gallines al llop, o per dir-ho més metafòricament, assignar la lluita contra la corrupció a Al Capone o assignar la lluita contra el racisme al Ku Klux Klan. Confiar que avui el mercat lliure donarà habitatge quan hem viscut quin mercat immobiliari hem tingut, confiar avui que el mercat laboral procurarà un lloc de treball digne és absolutament fer trampa i vendre bou per bèstia grossa. La segona reflexió, des d'un espai polític, segurament com la CUP, molt juvenilitzat, és òbviament el nostre respecte i la nostra estima per la gent que ens han precedit en el compromís polític i social, però sí que és veritat que val la pena fer una reflexió crítica sobre com el capitalisme ha convertit la joventut també en una moda espúria i a vegades líquida. I des d'aquesta reflexió sí que voldríem atendre les mirades que avui encara en la societat sobre la gent gran, sobre com s'entén la vellesa entès com un procés d'envelliment on s'hauria de garantir al màxim l'autonomia personal i la mínima exposició a les dependències. L'altra és una pregunta segurament retòrica, que és que les conclusions del 16è Congrés de la Gent Gran, on parlaven de tantes i tantes demandes, com han quedat, quin grau de compliment tenen, ja tenim la resposta muda, que en fan Juan dient que cap, però també per explicar com funciona realment la democràcia o què malament funciona la democràcia que és nostra, i parlaven de moltes coses, de sistema sanitari, de transport públic entès com a mobilitat democràtica, del dret també a una mort digna, i finalment ja en l'àmbit de les preguntes o de les reflexions, quina valoració fan en el marc del futur immediat, quan es barreja una esperança de vida alta, una congelació de la despesa pública i una aporia, una contradicció, mentre creixen les llistes d'espera, per exemple, i avui encara tenim milers de places buides. Quin esquema de futur tenen o preveuen d'agreujament social si no es canvia de rumb, sobretot en l'àmbit dels escenaris d'exclusió, pobresa i marginació social en l'àmbit de la gent gran? Quins són els dèficits que preveuen avui
en la participació política i social de la gent gran a casa nostra i finalment dir-vos que al parer de la CUP sou imprescindibles per al canvi polític i social i segurament sou un dels sectors socials que més tem qualsevol poder o qualsevol govern constituït. Gràcies i ànims. Clavat, David. 5 minuts.